Soc Leonardo da Vinci i faig una mica de tot, de tal manera que quan em vull relaxar toco a la vegada la flauta, el violí, els platerets, el triangle i el tambor. Jo he pintat la Gioconda. I qui és aquesta dona? Em demanen. Doncs és fruit de la meva imaginació. Tot de cap. Algú posa en dubte la meva imaginació? He inventat màquines com el vehicle giroscopi, que jo l'anomenaria helicòpter, o el vehicle de rodes, que li diria automòbil, que pot anar amb bugies o sense bugies. La meva àvia, Lucia di Serpiero di Soso, que té un nom de pasta que no pot amb ell, em va iniciar en les arts, però amb aquest nom tindran ganes de fer ganxet. Jo vaig ser aprenent d'Andrea di Verrocchio. Amb ell igual netejava pinzells que intervenia en un quadre. Al final l'aprenent va ser ell. El 1490 vaig anar a un congrés de genis. Bé, era un congrés d'enginyers i arquitectes per projectar una cúpula a Milà. I ara que tinc el cos més matxucat, em retiro a França, que diuen que fan molts bons suflés.